I tant que sí, cal fer-ne eslògan, ja que quan a algú li falta sang, li va la vida. Poder donar sang és un gran goig. Vol dir que estàs bé de salut, i si hi ha salut, el de més ve sol. Com prendre consciència? Cal que anem normalitzant, des de ben menuts, des dels diferents àmbits de convivència, que se'n parli a casa, a l'escola, a l'esplai, a l'esport, a les diferents activitats que es van fer. S'hi dediqui un moment per fer un espot publicitari, amb la falta de donacions, amb la informació dels hospitalitzats, els nens malalts. Jo crec que si no ets insensible a tot això, vas prenent consciència i vas a donar sang. L'Eva Centelles no fa la marató tota sola, és impossible. Som tota una colla d'entitats implicades que hem tirat endavant la marató. A Centelles hi ha 4 captes l'any, i una d'aquestes, una al gener, una a l'abril, una al juliol i una a l'octubre, i la de l'abril és la que hem anat convertint des del 2010 en marató. Però hi ha tots els agents implicats. L'Eva sí que és un membre més, però des de l'Ajuntament, des de les regidories de salut, benestar, cultura, esports. Som tota una colla de festes també, la de salut. Som tota una colla d'entitats, l'associació de donants, que tenim feina amb la marató i fem un treball units i tots a la una. Ens fem unes quantes reunions i ens repartim la feina. És importantíssim vincular totes les entitats, fem una carta a les entitats, ens reunim, busquem un eslògan que ens pugui agradar a tots, busquem un pintor del poble que ens pugui fer una imatge de la marató de l'any, i a partir d'aquí es van movent totes les entitats, tant esportives com culturals com lúdiques, per fer una marató lluïda implicada, que hem aconseguit fins i tot que la gent se la senti seva en tots aquests anys. Fem un treball a l'escola, des de l'escola Bressol, des dels alumnes de P3 fins a 6è, amb una exposició de dibuixos referents a la marató, que ens els porten el dia de la marató i els exposem, i els alumnes d'ESO que ja fan aquests treballs del projecte de Do de Vida o altres coses implicades amb la donació. A vegades fins i tot anem a fer xerrades a l'escola, i això ha anat creant una espècie de que la donació se la senti tothom important i seva, i que s'acabi el dia dient quantes bosses hem fet. No heu fet, sinó hem fet. Per tant, és una manera que ens demostra que tots estem implicats. Poder anar a donar sang el dia de la capta o de la marató és supergratificant. És un dia, una festa que es viu i desborda per tots els àmbits. Solidaritat, bon ambient, rialles, i el fet de poder donar sang i que t'acceptin la sang i poder estirar-te allà a la camilla i pensar que un dia podràs ajudar 3 persones és genial. Per altra banda, el banc de sang ho té ja molt ben estipulat, que quan rep la teva sang t'agraeix d'haver-la rebuda, quan l'entrega a l'hospital per fer una donació amb un pacient que la rep, doncs també t'ho diu, i això et fa sentir també, dient, hosti, ets necessari i s'ha d'anar a donar sang. Si estàs bo, s'ha d'anar a donar sang.